D'on ve l'aigua de l'aixeta? Quan obrim l'aixeta, sabem d'on ve l'aigua? L'aixeta està connectada a una canonada que arriba a casa nostra i que connecta amb tubs cada vegada més grans que surten del dipòsit municipal. Com que aquest dipòsit sol estar més elevat que la resta de la xarxa, l'aigua surt de l'aixeta amb una certa pressió. Aquesta xarxa de canonades des del dipòsit municipal fins a casa nostra s'anomena xarxa en baixa. Un element molt important d'aquesta xarxa és el comptador, que és l'aparell que mesura tota l'aigua que consumim a casa. En alguns edificis, després del comptador s'hi pot trobar un dipòsit propi, tot i que és un element cada cop menys habitual. L'aigua és una competència municipal i, per tant, l'Ajuntament és el responsable de proporcionar-nos-la. Aquest servei requereix d'una gestió per garantir la qualitat de l'aigua i el manteniment de la xarxa. Per això, cada municipi té una companyia d'aigües pròpia o bé contracta una empresa privada. És el que s'anomena una concessió.